recordo que no m'oblideu mai, vosaltres, això, potser per parlar una mica de com encarar un personatge o com encareu la interpretació després d'aquestes paraules, d'aquesta gent. No oblideu mai, molt clarament, construïu cada personatge, el construïu amb la seva manera de parlar, aquí veieu que serà un procés similar, perquè clar, aquí la gent que li ha passat segurament ho va viure fa molts anys, això, no? La veu serà del supervivent, no de l'infant, no? No sé, del en el cas dels suïcides estava tot integrat, no? Perquè parlàvem, feies una nena mallorquina, per exemple, que quan tenia... 15 anys. 15 anys representava el que tenia, no? Vull dir que d'alguna manera us poseu la pell de cada un d'ells. Aquí ho veieu que pot ser similar o serà diferent el tipus de treball? Jo crec que en principi serà... Bueno, clar, fins que no entres al procés d'assaig no trobarem el to de... Perquè amb això havíem comentat, és que m'agradaria que em parléssiu de com afecta el vostre treball d'interpretació el fet d'haver fet aquesta recerca i d'haver conegut els personatges, d'haver treballat... Hi ha una reflexió molt xula que jo portava, que et vaig comentar, no? Que això és interessant a nivell lectoral, perquè clar, és tan colpidor, tot plegat, que jo comences a escoltar entrevistes quan ha passat un temps, ara com vaig entrant amunt i avall, escolto, i el que et passa és... escoltes una entrevista, la tornes a escoltar al cap d'un temps i encara et sacseja. Però la persona, quan t'ho explica, han passat uns anys i ha fet un treball. Quan ella ho explica des d'un altre lloc. Diferent de com m'afecta a mi que ho escolto. Llavors, m'he adonat aquests últims mesos que és molt important anar-ho escoltant molt, perquè no ets la persona, no ets l'espectador que ho rep, ets el transmissor d'aquesta persona que ara potser té ja 40 anys i que ha fet un treball de 10 anys, per exemple, per poder-ho arribar a explicar així. Llavors, aquest treball nosaltres no l'hem fet. I el que ens han dit ens ha implosionat i quan ho escoltes t'ha afectat, però tu no pots transmetre això, perquè nosaltres, s'entén? A nivell emocional jo crec que sí que hi ha un treball de distanciament, que no és ben bé un distanciament, és que són unes etapes de la vida que ella ja està en un lloc, o ell, i tu has d'anar a aquell lloc, explicar-ho de la mateixa manera, tot i que com a Marta o Elias això ens hagi... ho hàgiu rebut com una... I quan ho sents l'entrevista és que, clar, és fort. Clar, és que són coses que no són... Quan dius faig això, és això feu una altra vegada, com ens passava. Per què parleu d'això ara? Sí, i t'adones de la diversitat de llocs on es troben aquestes persones que ho han patit i que ho han viscut. La diversitat de llocs, diguem-ne, de reflexió o de coneixement o d'adultesa respecte al fet. N'hi ha gent que està molt sencera o hi ha gent que aparentment està molt sencera però amaga una ràbia amb la qual cosa t'està dient que no està del tot treballat o superat, o hi ha gent que encara no ho té superat del tot, no? Vull dir que potser les interpretacions van per aquí. No ho sé, perquè en el testimoni està tot. A mi em sembla un judici, això. Llavors jo no judico, vull dir que em sembla bé des d'on ho expliqui tothom. Sí, evidentment. I jo no soc ningú per dir si t'he superat o no. Bueno, no sé, vull dir, perquè aquí és que és tan delicat el tema, per això dic que no... No, però per exemple, hi ha, per parlar també una mica del tipus de teatre verbatim, hi ha companyies que han vist treballs que treballaven, per exemple, amb micros, amb micros incorporats, i ells sentien en directe el que estava dient la persona quan la van entrevistar i simplement ho reproduïen, intentaven reproduir-ho, i també els convertien en una mena de mèdiums, però jo crec que no sé fins a quin punt s'implicaven emocionalment en allò, simplement era una tècnica per reproduir exactament les mateixes respiracions, el ritme, la veu, i anaven canviant de personatge. En el vostre cas, en la peça que heu fet fins ara, vosaltres incorporàveu, evidentment amb la tècnica que necessiteu, etc., però esclar, el construïu físicament, el personatge, no només amb la veu, no? Sí, hi havia com una pinzellada que recordava o que nosaltres
o en què nosaltres ens recolzàvem per recordar, no? Com estava la persona quan parlàvem amb ella. No? Sí. També reproduir el que sento no intervé la memòria. Clar. Però nosaltres ho hem de memoritzar. Per això, sí. I quan ho memoritzes hi ha una cadena d'imatges. I són les imatges que transmet la paraula. I llavors quan hi ha la cadena d'imatges que tu expresses, aquestes imatges t'afecten. Sí. Llavors, que és diferent escoltar i dir què és el que has dit que t'ha afectat en tot cas, i quan acabes dius m'ha passat alguna cosa o no, que treballar a partir de la memòria d'imatges i sensorial. Que aquí jo crec que està la dificultat. No? Sí. Que les imatges que t'ha transmesa aquesta persona quan l'has entrevistat i quan l'escoltes t'afecten de la manera que l'afecten a ell. No com t'afectarien a tu, que ho has sabut el 2019, ara ja 20, no? Per això que esteu en un risc emocional important. Sí, jo crec que això és molt interessant perquè és un repte, no? És un repte. Sí. Bueno, a més t'allunya de la cosa aquesta, de la feina de l'actor, no? T'allunya perquè diguem-ne que el testimoni ja està. El que has de fer és aproximar-te a ell, no has de crear res nou, tu. No. Ja està allà i has de ser fidel, no? I mantenir per respecte a la persona allò, no? De la millor manera que puguis, no?